No res, doncs comencem, si voleu. Bon dia a tots i a totes. Donar la benvinguda a tots els alcaldes, alcaldesses, consellers. Els podrem silenciar o... Sí, ja està. Ja està? No res, doncs com us he donat la benvinguda alcaldes, alcaldesses, conselleres, regidors, gent del gremi, dels diferents sectors que han col·laborat i participen i treballen en aquest pla de reactivació econòmica que estem portant a terme aquí al Baix Camp. Un pla que, com sabeu, ve donat per una convocatòria de la Generalitat per posar fil a l'agulla amb totes les temàtiques que siguin possibles per donar sortida o perquè la trompada sigui menys forta amb tota la crisi que estem patint i que segurament continuarem patint amb el tema Covid i que segurament des de les diferents institucions, cada un amb les competències que li correspon i amb l'interès i les ganes que vulguin tenir, han d'intentar portar a terme accions al seu territori. I en aquest cas nosaltres al Baix Camp, com sempre hem fet, ens hi hem posat de valent i hem treballat d'una manera molt dinàmica i molt clara. Crec que tenim un pla força potent i força eixerit i que això comportarà que dins de les mesures que puguem i dins de les activitats que es portin a terme de les diferents institucions doncs puguem portar a terme accions que sobretot puguin afluixar o puguin minvar una mica la trompada que diuen els experts que ens ve. Nosaltres aquí al Baix Camp som una comarca molt especial, per tant tenim una zona de costa molt potent, tenim una capital molt potent, tenim una plana que anem tirant, però que després tenim zones molt complicades, zones d'alta muntanya també amb una activitat turística i de tot tipus, però també, com amb tot, tenim zones que tenen unes dificultats en molts àmbits molt importants i que segurament ara es veuran afectades d'una manera clara i que, per tant, com sempre dic, el pla d'activació s'ha de realitzar però s'ha d'activar i els plans els han de fer les persones del territori i sobretot professionals i tècnics que dominin aquesta temàtica. En aquest aspecte hi ha tots i segurament si ho féssim així i els polítics escoltéssim més i portéssim més a terme el que proposen els tècnics, doncs en moltes coses aniríem més bé, si no segurament seria així. I per tant, també felicitar totes les persones que han participat, els tècnics i a la gent que ha col·laborat en aquest projecte i esperar i desitjar que puguem portar a terme, si no tot, doncs una gran part d'aquest projecte i que en tot cas, quan tot això ja hagi passat, puguem dir que des del Consell Comarcal vam col·laborar i vam participar per fer la vida més fàcil a la gent de la nostra comarca i a tot el gremi empresarial i autònom i turístic i tots els àmbits que tenim aquí a la nostra comarca. I ara me penso que, si no vaig errat, me toca passar la paraula a la Bea, que és la consellera comarcal i alcaldessa de Riudecols, però no sé si la tenim... Sí, ja la tenim aquí. Soc aquí. Bon dia. Des de les Borges passo la paraula a Riudecols. Doncs vinga, guapa. Bon dia a tots i disculpeu la tardança, però són els problemes tècnics que tenim als pobles. No anava bé internet a l'Ajuntament i he pogut passar i baixar cap aquí a casa i ara m'he connectat d'aquí. Bon dia a tothom, una altra vegada. Gràcies, president, per les vostres paraules. I començarem la presentació d'aquest pla de reactivació del Baix Camp amb una primera ponència, que és la de la senyora Berta Cabré, la primera dona que presideix la Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de Tarragona Província, un càrrec que va assumir l'any passat en plena pandèmia. La senyora Cabré és gerent del Càmping Joan i ha estat vicepresidenta de
de la Federació Catalana de Càmpings de Càmpings de Catalunya entre el 2009 i 2016, i la Federació Catalana de Càmpings entre el 2009 i 2017. Aquest càrrec va compaginar amb la presidència de l'Associació de Càmpings de la Costa Daurada i Terres de l'Ebre i amb la seva participació en la Junta Directiva de la Confederació de Càmpings del Mediterrani i amb la vicepresidència de la federació que avui presideix. Li volem agrair moltíssim a la senyora Berta Cabré que hagi volgut participar en aquesta presentació i que ens aporti la seva visió de dona i d'empresària en una situació com l'actual. Donem, doncs, la paraula a la senyora Cabré. Bon dia, Berta. Hola, molt bon dia. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Bé, jo us parlo des de Cambrils, per tant, estem tots ben connectats. En primer lloc, agrair-vos el fet d'haver-me ofert aquesta possibilitat de fer una ponència en nom de la Federació. La Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme de la província de Tarragona representa el sector de l'allotjament de càmpings de tota la província, d'apartaments de tota la província i del sector hoteler més vacacional, així com també agències de viatges receptives i també tenim com a soci a PortAventura World. Per tant, permetré fer-vos una mica d'idea d'aquesta situació, de la situació que ens ha afectat durant tot aquest temps amb el Covid i com creiem que continuarem d'ara endavant. Em permeto també fer un apunt. Soc membre del Comitè Executiu de la Cambra de Comerç de Reus i, per tant, també en la Comissió de Turisme de la Cambra de Comerç puc també plasmar inquietuds que hi ha arreu del territori cameral. Bé, dit això, m'agradaria fer-vos una petita presentació, una petita exposició del que ha suposat del que suposa el sector turístic a la demarcació de Tarragona, almenys fins l'any 2019, any pre-Covid. Crec que a partir d'ara tindrem un pre-Covid i un post-Covid. I perquè us feu una idea, la província de Tarragona té una capacitat que supera els 20 milions de pernoctacions, amb una xifra de viatgers que són més o menys el 50% més de proximitat, més nacional català, de l'estat espanyol al català, i l'altre 50% un client internacional. D'aquest client internacional en destacaríem els 3 primers mercats, que són el mercat francès, el britànic i el rus. Això ha estat era el que fins abans del Covid es distribuïa una mica les pernoctacions que es generaven i el client que ens visitava a la demarcació de Tarragona, amb més de 6 milions de visitants anuals. Crec que no hi ha dubte que el sector turístic és la locomotora socioeconòmica de la província. Tots els que estem aquí presents, siguem empreses d'allotjament turístic directament afectades, com empreses vinculades al sector turístic, i què jo dic en vinculació al sector turístic? Doncs el comerç, la restauració, els tallers de cotxes que reparen també els vehicles dels nostres visitants, els taxistes. Hi ha tanta infinitat d'empreses vinculades amb el sector turístic, pintors, constructors, una gran quantitat de persones afectades, per tant, davant d'aquesta situació. Directament al sector turístic generem el 25% del PIB. Això són dades del 2017, avaluades per la Universitat Rovira i Virgili. I suposem més d'un 28,5% dels cotitzants de la Seguretat Social corresponen al sector del turisme i l'hostaleria. Per tant, és evident que moltes empreses i moltes famílies depenen totalment i fonamentalment del turisme. I davant d'aquesta realitat, que és una realitat aplastant de la vinculació que té el territori amb el turisme, ens arriba el Covid, ens arriba una pandèmia que no ens haguéssim pensat mai que ens podria passar. De fet, encara ara estem com esturats de la situació que estem vivint i ens provoca que un 2020 una davallada de pernoctacions del 74,3%.
a la província. Per tant, en un any sencer es van realitzar 4 milions de pernoctacions. Això és el que en un any habitual generem el mes d'agost. Per tant, ens vam trobar en una situació en què es va aturar tot completament, amb uns visitants amb un perfil totalment diferenciat. El client nacional passa a ser el client més important, passem del 50% al 80 i pico per cent, i amb un client internacional que gairebé inexistent, molt difícil. Fronteres tancades, una situació que ha complicat moltíssim l'arribada de viatgers internacionals. I això ha dificultat que, en certa mesura, el nombre de visitants a la nostra demarcació hagi caigut en picat. S'ha posat en evidència també que sense aquest client internacional i sense l'arribada de viatgers procedents d'altres països, el nostre model turístic no pot aguantar, no podem sobreviure només amb aquest client de proximitat. Ha estat el pitjor any de la història, aquest 2020, va ser el pitjor any de la història. Vam tindre establiments tancats des del novembre, i encara els continuem tenint tancats, des del novembre del 2019. Per posar un exemple, només amb la part aquesta central, on hi ha una gran capacitat de places, amb els hotels de Salou, Cambrils, La Pineda, seria l'àrea aquesta central, el 45% d'aquests hotels han estat tancats des del novembre del 2019. Per tant, una situació que reflecteix d'una manera molt clara el que, si ara jo ho estic parlant en el sector hoteler, però moltíssimes empreses de la nostra demarcació ho estan patint. Una davallada dràstica de tots els mercats, també del nacional, perquè en volum de xifres també ho va patir. Més moderada els mesos d'estiu, però no hem d'oblidar, recordem-nos, els rebrots que hi van haver i els efectes que això va produir. Quan Lleida hi va haver aquell rebrot que es va tornar a tancar tot, quan Aragó també ho va patir, Navarra, Barcelona, que es va tancar l'àrea metropolitana de Barcelona. Tot això ens ha afectat d'una forma directa. Directe a l'allotjament, però directe al comerç, directe a les empreses que donen suport o empreses d'alimentació que proveeixen també en aquests establiments d'allotjament. Per tant, ha tingut una afectació directa per a tots. I aquests mercats internacionals aturats completament, amb rebrots, quarantenes, recomanacions de no viatjar, fronteres tancades, turoperació completament aturada, no hi ha vols aeris, dificultat que, per tant, arribin els viatgers. Per tant, 2020 va ser un any, o ha estat un any, per oblidar i per poder intentar superar. Un any en què la pèrdua econòmica estimada del sector turístic ha estat de 4.500 milions d'euros a la nostra demarcació. Estem parlant a la província de Tarragona. I malgrat el Covid ens ha portat tots els aspectes aquests negatius, a mi m'agrada donar-li un toc positiu en determinats moments, intentar buscar què de bo ens ha portat aquesta situació. I bé, de bo és difícil, davant d'aquestes dades que us explicava, però sí que ens ha portat o ens ha mostrat la capacitat de resiliència que tenim les persones. Estem preparats per superar situacions molt dures i n'estem vivint una molt dura, però que crec que les persones tenim aquesta força, el territori té aquesta força per poder superar i per poder tirar endavant. També ens n'hem adonat que el treball col·lectiu ens fa més forts i ens ajuda a suportar i a superar, perquè són dues coses molt diferents. En el moment crític ens ha ajudat a compartir el que ens ha estat passant i, per tant, ens ajuda a fer-ho més suportable, però també junts és quan ho podem superar millor. I, per tant, es demostra que units, i per tant aquí la federació o les entitats empresarials que hi puguin haver en el territori són molt importants, perquè realment amb aquesta unió dels sectors empresarials és la forma de tirar endavant i és la forma de poder superar eventualitats com aquestes. A nivell turístic també hem descobert que els entorns naturals que tenim són un bé molt preuat. Són un complement
ideal, sempre ho hem pensat, que és un complement indiscutible de l'oferta vacacional de costa, però s'ha posat en evidència que això és així. I la nostra àrea geogràfica disposem d'uns espais naturals que són una perla per descobrir, per complementar en aquesta oferta vacacional. I crec que això s'ha posat en evidència i és una situació que en el futur podrem explotar i comptar-hi més. I davant d'aquesta situació, com hem de tornar a generar el 25% del PIB que veníem generant? Doncs bé, necessitem ajudes que ens permetin sobreviure. Encara estem en una situació de supervivència, perquè quan passi la pandèmia, el futur encara és incert i encara no veiem amb claredat com tornarem a la situació i en les xifres que teníem. Però si una cosa tenim i hem pogut veure és que la destinació està en perfecte estat. És a dir, som el que érem i el que necessitem és que les empreses aguantem. Aguantem perquè quan realment torni a obrir-se aquesta mobilitat, i ho hem pogut apreciar en obertures de mobilitat de proximitat més curtes, a Setmana Santa l'activitat es va reprendre. Es va reprendre amb una rapidesa que no hi haguéssim pensat. Realment, tota l'activitat es genera actualment 48 hores abans del que es produeix. O sigui, 48 hores abans d'un cap de setmana comencem a notar activitat per aquell cap de setmana. 48 hores abans de la Setmana Santa vam poder apreciar que tindríem ocupacions importants. Per tant, hi haurà una reactivació i la nostra destinació és líder en nivells europeus i, per tant, continua sent una bona destinació. Ara bé, les empreses hi hem de ser. Hem d'aguantar i hem de ser-hi aquí, perquè si no, no podrem oferir aquell servei que el client està esperant. Fins al moment no han arribat ajudes efectives i específiques per al sector turístic per part de cap administració. I això sí que és una reclamació que col·lectivament hem estat fent i continuem fent. Perquè sense aquestes ajudes directes és difícil. Pensem que hi ha empreses que dèiem que des del setembre del 2009 estan tancades. Per tant, aguantar una empresa tancada és molt dur perquè hi ha unes despeses fixes, que tots sabeu, que superen en aquestes xifres econòmiques de les empreses una part molt important. Necessitem tornar, per poder tornar a estar en aquesta generació d'aquest 25% del PIB, una promoció orientada a la recuperació d'aquests mercats. Mercats tant de proximitat en un primer nivell, però també mercats internacionals, a la que es reactivi la mobilitat, que és una de les altres coses que necessitem, reapertura de la mobilitat, tornarem a tindre viatgers, perquè som una destinació líder al Mediterrani. I, per tant, això tornarà a passar. Però perquè això passi, necessitem la vacunació en marxa a tope, aquí i allí, en origen i en destí, perquè necessitem que les persones que ens visitin vinguin vacunades i que els que trobin aquí estiguem vacunats. Que posem en marxa sistemes ràpids de detecció d'això, passaport sanitari, és importantíssim. Se'n parla, però necessitem que sigui realitat ja. Els clients internacionals s'estan frenant perquè no tenen clar com hauran de demostrar si són negatius. Un PCR val 100 euros a la destinació. Una família de 4 a 5 persones són 400-500 euros que se li suma al seu viatge si s'han de fer un PCR de tornada. Si aquestes famílies i aquestes persones que viatgen estan vacunades, evitem aquest sobrecost. I això és molt important, perquè al final l'economia de les famílies també ha estat tocada. Diem, hi ha hagut diner que s'ha generat i que famílies han pogut estalviar molt, però també moltes famílies, i famílies d'aquí, ho sabem de ben a prop, també han tingut una pèrdua econòmica important. Necessitem ajuda directa a les empreses i als treballadors de les empreses. Les pròrrogues dels ERTOs són importantíssimes. No podem assumir la incorporació de tots els treballadors si les empreses no tenen activitat. És inviable totalment. No podem enfonsar més aquella empresa que no pot obrir o que està tancada o que no pot reprendre la seva activitat en la seva totalitat, i el que hem de fer és ajudar-les en aquestes. No és necessari premiar el que pot començar l'activitat.
millor. Millor si es premia i millor si es bonifica els treballadors que podem incorporar. Però si els incorporem és perquè preveiem que hi haurà activitat econòmica. Si no els podem incorporar és perquè aquesta activitat no s'està generant i, per tant, no demanem més a l'empresa perquè l'empresa al final s'enfonsa. I, per tant, si totes aquestes ajudes les posem en marxa, recuperarem aquesta situació, el nostre PIB tornarà a ser aquest del 25%, tornarem a estar en aquella situació de la que veníem. I vist això, com creiem que serà aquest 2021? Doncs el 2021, de moment, molt incert encara. Encara hi ha molts interrogants sobre la taula, moltes incògnites sobre la mobilitat, i ja heu vist, la mobilitat és clau perquè aquests mercats internacionals tornin a arribar aquí i perquè puguem tornar a arrencar aquesta activitat amb normalitat. Portem gairebé 6 mesos sense activitat. Hem tingut la punta de Setmana Santa, però és amb un client de proximitat i hem mostrat que en el 2020, amb client de proximitat, les xifres no són suficients. No ens pensem perquè veiem, poso d'exemple Cambrils, la meva població, un cap de setmana amb molta activitat de gent, ple de gent, no ens pensem que les empreses ja han superat la situació. Els nostres dirigents polítics ho han d'entendre, això. No per veure gent als carrers i per veure cert ambient, ens pensem que la situació ja està superada. Tenim moltes despeses acumulades i que anem arrastrant, crèdits, ICOs, tot això s'haurà de tornar i tot això requerirà d'aquests ajuts. Confiem en aquest turisme de proximitat perquè no ens va fallar l'any passat, creiem que aquest any tampoc ens fallarà, i el nacional. Lleida, Aragó, Euskadi, Navarra, Andorra són clients que ens visiten any rere any, molts fidels a la destinació i que pensem que continuaran i que tornaran a visitar-nos aquest any. Som una destinació per ells segura, som una destinació que genera confiança en aquest sentit. Però necessitem la recuperació d'aquells clients internacionals que hem dit importants en el nostre territori que generen més del 50 o el 50% de les pernoctacions en una situació normal. França, Regne Unit, el mercat rus amb més dificultat de regeneració, però Països Baixos, Bèlgica, Holanda i Alemanya ens poden ajudar. En general, preveiem que si tot això, tot el que sentim a dir, tota la situació que s'està escoltant de vacunació, de passaport sanitari, de reactivació de la mobilitat, continua en aquesta línia, volem ser optimistes i preveiem una recuperació al voltant del 60% respecte a un 2019. No tornarem a una situació normal, no estarem com el 2020, però anirem caminant cap a aquesta situació de xifres més positives. I voldria recordar-vos un cop més que som destinació líder en la Mediterrània i que, per tant, tenim tots els ingredients per tornar a tenir aquelles ocupacions que havíem tingut abans del Covid i que, per tant, podem tornar a generar una activitat econòmica si les empreses podem sobreviure en aquesta situació. I per arribar aquí ens caldrà l'ajuda de tots. Gràcies. Molt bé. Moltes gràcies, senyora Cabré, per les seves paraules inspiradores, ara que estem cada dia més a prop de recuperar la normalitat. Llavors entrarem de ple ja amb la presentació del pla, que anirà a càrrec del Jaume Bages, consultor expert en planificació estratègica, promoció econòmica i desenvolupament local, així com amb la gestió de projectes. És geògraf amb Premi Extraordinari de Llicenciatura i Postgrau en Sistemes d'Informació Geogràfica. Va ser director de l'Organisme Autònom de Desenvolupament de les Muntanyes del Baix Camp i gerent del Consorci Líder Priorat Baix Camp, de gestió de programa europeu. Com a consultor, ha elaborat nombrosos projectes amb el marc de la planificació estratègica i del desenvolupament local. També ha elaborat un gran nombre de projectes vinculats al desenvolupament turístic de destinacions, de creacions de productes turístics, plans de màrqueting i de comunicació, entre d'altres. El Jaume ha estat la persona que ha elaborat el pla amb el suport i la col·laboració estreta de les persones tècniques contractades amb el marc del pla, la Cristina Altadill i la Jordina Rovira, i amb el tècnic de promoció econòmica del Consell Comarcal, el Marc Carrasco. Jaume, quan vulguis. Molt bé.
Moltíssimes gràcies, consellera. Gràcies, president. Gràcies, Consell Comarcal, per donar-me l'oportunitat d'elaborar aquest pla. Consellera, te m'has avançat. Volia agrair personalment a les persones que m'han donat suport en la realització del pla. Agrair-los molt la paciència, la confiança i el tracte rebut en tot moment a la Cristina Altadí, com has dit, la Jordina Rovira i també el Marc Carrasco. Per tant, gràcies públicament per tot el suport rebut. Si em permeteu, compartiré la pantalla. A veure si puc fer-ho i es veu bé a la primera. Ho veieu bé? Si algú em pot confirmar. Bé, també Berta Cabré, moltes gràcies. Has fet una radiografia i una posada en context del sector turístic magnífica. Hi ha alguna cosa de les que has comentat, la repetirem, però bueno, enhorabona per la presentació. Dir-vos que l'àmbit territorial del pla, per qui no ho sàpiga, no inclou el total de municipis de la comarca. Són 27 municipis, en aquest cas, la ciutat de Reus queda fora de l'àmbit territorial del pla perquè la ciutat de Reus ja ha elaborat el seu pla propi de reactivació econòmica. Per tant, estem parlant d'un àmbit territorial de 27 municipis amb una superfície d'uns 644 quilòmetres quadrats i una població que gairebé arriba als 88.000 habitants. Com ha dit el president també en la introducció, és una comarca que molts sabeu que és diversa, amb una línia litoral ben poblada, desenvolupada, amb un perfil econòmic que després explicarem millor, però molt vinculat al turisme, també com ha dit la senyora Berta Cabré. Tenim una plana intermitja, municipis menys poblats, però també amb un sector agrícola potent i iniciativa també industrial. I després tenim una zona més d'interior, menys poblada, municipis en molts casos de menys de 1.000 habitants i de més muntanya, amb unes problemàtiques específiques i diverses. Dir-vos que també en el marc del context general, aquest àmbit de treball ha sofert un creixement poblacional els últims anys, especialment durant i a partir del 2007. I tot i amb això, també a nivell poblacional destacar que Reus concentra el 55% de la població de la comarca. Per tant, té un pes i una força econòmica i de capitalitat importantíssima i que en moltes de les dinàmiques que parlarem durant el dia d'avui, doncs això es fa notar moltíssim. Avui apuntaré dades pinzellades. El pla és bastant dens, hi ha molta informació. Avui intentaré ser ràpid, dinàmic i apuntar trets destacats. En qualsevol cas tindreu a disposició el document i també el pla complet a través del Consell Comarcal del Baix Camp. Com s'ha elaborat el pla? Doncs, evidentment, hi ha hagut una revisió de documents i de planificació existents al territori. Ens hem empapat del que s'està fent al territori, més que res per no duplicar també actuacions i per reforçar-les en molts casos. S'ha fet un buidatge de fonts estadístiques. Després us explicaré una mica quins lliurables, quins documents o quins informes particulars s'han fet. També s'ha fet sessions participatives, sessions de treball amb agents socioeconòmics. S'hem reunit amb ajuntaments, s'hem reunit amb 24 entitats que han volgut estar presents en les taules de treball i de debat a l'entorn del pla. I també hem fet una enquesta online en la qual hi han participat 283 empreses per mesurar, per radiografiar l'impacte Covid a les empreses d'aquest àmbit territorial. Posteriorment hem definit els eixos estratègics sobre els quals es recolza el pla d'acció que després us explicaré. Aquí teniu una mica la imatge de les sessions amb agents. S'han fet 8 sessions amb agents, 3 amb ajuntaments i després s'han fet sessions, diguéssim, temàtiques amb turisme, amb el sector turístic, sector comerç, agents de l'àmbit sector agroalimentari, de l'empresa i de les noves tecnologies i agents de formació, ocupació i treball. La diagnosi. Dir-vos que quan vegeu el document hem estructurat la diagnosi en diferents parts, en diferents, podríem dir, blocs i informes. Hem treballat l'estructura i especialitzacions productives sectorials del territori, parlant de sectors predominants en municipis, sobretot majors de 4.000 habitants, que són els que tenim dades, també del total de l'àmbit, comparatives amb el Camp de Tarragona. Hem mesurat l'impacte econòmic i social de la Covid en base a indicadors, expedients d'ERTO, persones que han estat afectades. Aquests 2 primers apartats de la diagnosi els teniu en format infografia interactiva i disponible online. Per tant, us animo a revisar-la. Són uns informes molt gràfics
i que podeu jugar-hi amb els resultats i amb les dades. Ara us explicaré una mica el contingut. També tenim un apartat de comportament econòmic territorial, l'evolució del PIB a 10 anys vista, la població activa, llocs de treball per municipi, etc. Hem fet també una anàlisi del perfil competitiu del Baix Camp, en base a indicadors, en base a índexs que mesuren comparativament a través de diferents paràmetres, diferents indicadors, la competitivitat del territori, en què estem millor i en què estem pitjor que altres comarques, i intentar mesurar, intentar posar un índex i números a aquesta competitivitat territorial. Ara us explicaré alguna dada. També, evidentment, hem fet l'extracció de resultats de les enquestes a les empreses i, finalment, el pla també integra tot el buidatge de les sessions que s'han fet amb els agents. Per tant, és una informació qualitativa, evidentment. Aquí entrem en temes ja de les entitats, aquest perfil tan divers que tenim a la comarca i que ens han aportat informació de primer ordre, no tant a nivell de dades, sinó també de percepcions, d'emocions, de situacions singulars a tenir en compte en la diagnosi i en el pla. Aspectes a destacar. A nivell d'un primer cop d'ull, algunes dades per situar-nos. El Baix Camp és la 9ª comarca en població de Catalunya, en canvi és la 11ª a nivell de PIB, l'any 2018. Dir-vos que el comerç és el subsector que té més llocs de treball localitzat, té 13.000 llocs de treball localitzat, seguit per les activitats professionals i l'hostaleria. En canvi, si mirem els sectors que més riquesa generen, tornem a trobar el comerç, però aquí entra també les extractives, l'energia i residus, seguit de l'hostaleria. En aquest cas, la indústria energètica, que té aquest pes importantíssim en el valor afegit brut de la comarca, ocupa molt poques persones, tots entendrem per què, sobretot al municipi de Vandellòs. Dir-vos que l'economia comarcal hem registrat que té una dinàmica regressiva a nivell econòmica des de l'any 2017. I això ens fa reflexionar perquè ens ha portat a fer aquest pla segurament la situació Covid, però que hem de reflexionar internament perquè la comarca des del 2017 està en una situació regressiva. I això implica noves mirades, replantejament de coses, i aquest pla també no només es basa en l'immediatesa, sinó que intenta també aportar visió, una mica de visió de futur, en base a algunes accions que s'hauran d'anar treballant durant els propers anys. El que deia, en contraposició amb aquest Baix Camp general, l'àmbit territorial del pla, unes dades d'ocupació. La població ocupada són 35.000 persones, però en canvi els llocs de treball localitzats són 25.000. Què vol dir això? Doncs que hi ha un diferencial en aquest sentit. Aquí us ho marco així simbòlicament amb unes fletxes. Molta gent de l'àmbit territorial del pla, d'aquests 27 municipis, van a treballar a la capital, això és normal, però també molts van a treballar fora de la comarca. Per tant, tenim un àmbit territorial on molta població no treballa en el seu municipi o internament en l'àmbit, sinó que se n'ha d'anar fora d'aquest àmbit a treballar. Per tant, tenim molt de camí a recórrer en la generació d'economia en el propi àmbit. A nivell d'estructura productiva, és una estructura productiva similar a la de la mitjana del Camp de Tarragona. Per tant, estaríem a la mitja del Camp de Tarragona. És una economia més diversificada que el tarragonès, la Conca de Barberà i el Priorat, que evidentment tenen especialitzacions productives més notables, evidentment el Priorat, en el sector agrícola, per exemple, però menys diversificada que l'Alt Camp i el Baix Penedès. No tenim especialitats productives significatives, sols destacar, per exemple, aquesta forta presència de la producció d'energia elèctrica, que ens fa diferents en relació a altres comarques, i la fabricació de productes farmacèutics, que també apareix com una especialització que no apareix en els altres àmbits. Si entrem a mirar també per municipi, les especialitzacions productives, trobem, aquí hem fet una mica la comparativa intermunicipal, entre municipis. Trobem Cambrils i Mont-roig del Camp, amb una hostaleria i activitats immobiliàries que destaquen com a especialitzacions, Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant en la producció d'energia, tot l'àmbit, tot l'entorn dels municipis de menys de 4.000 habitants, on l'agricultura té un pes més predominant que en la resta de municipis, evidentment. Riudoms, un dels municipis de més de 4.000 habitants, també destaca en l'agricultura i en el sector agroalimentari, i la Selva del Camp, amb un pes superior en indústria manufacturera
que la mitjana de la resta de municipis. El comerç és el sector amb més llocs de treball al conjunt de la comarca, però, en canvi, l'hostaleria és el subsector amb més llocs de treball en aquest àmbit de 27 municipis. Per tant, el pes de Reus, amb molta activitat comercial que fa decantar aquesta balança. El comerç és el sector amb major llocs de treball en tota la comarca, però en els 27 municipis objecte del pla és l'hostaleria el que més llocs de treball presenta. La indústria té més presència, justament, si veieu el gràfic, en aquest àmbit dels 27 municipis que en la mitjana de tot el conjunt de la comarca. També hem avaluat els sectors expansius i menys expansius durant els últims anys. Quins sectors estan creant ocupació, sobretot en els últims anys. I hem trobat que els serveis socials, la construcció i els serveis a la producció tenen un creixement notable de l'ocupació durant aquests 6 anys últims avaluats, des del 2013 al 2019. En canvi, veiem pèrdues i descens d'afiliacions en la distribució, que inclou el comerç, i els serveis personals. Aquí són més aspectes a tenir en compte. Evidentment, us estic fent només un recull de dades, una bateria de dades, però perquè vegeu una mica per on està el territori. A nivell de competitivitat i sostenibilitat territorial ho hem fet en base a l'índex de competitivitat, FGP, on es mesuren diferents indicadors, i el Baix Camp, a nivell de les 42 comarques, hem trobat que és l'11a comarca a nivell de posició en l'índex general. Què vol dir això? Doncs vol dir que tenim 10 comarques per davant i a nivell d'evolució que estem perdent posicions. Estem perdent posicions perquè durant la primera dècada del segle XXI, estàvem sempre dins de les 10 primeres comarques en aquest índex de competitivitat. Hem arribat a estar pitjor, però durant els últims 10 anys l'evolució en creixement, diguéssim, és la 26a. O sigui, tenim 25 comarques que estan creixent més que el Baix Camp en aquests indicadors generals. No estem parlant només d'economia, estem parlant també són indicadors molt diversos. Per exemple, tenim avantatges competitius estem ben posicionats en disponibilitat de pols i desenvolupament d'infraestructures, en accés a mercats de clients i proveïdors i en disponibilitat de sòl i espai per l'activitat econòmica. Tenim una bateria d'indicadors que els mesurem tots i podem veure en què estem ben posicionats i en què no estem ben posicionats. Com us dic, estem mal posicionats, el Baix Camp està mal posicionada com a comarca en la sostenibilitat social i mediambiental, ocupant molt males posicions, en esperit emprenedor i dinamisme empresarial i en innovació i desenvolupament tecnològic, sempre comparativament. L'àmbit dels 27 municipis del pla, aquí és més complicat i entren dinàmiques diferents perquè hi ha Reus que s'exclou d'aquesta anàlisi, però a nivell d'algunes dades d'interès tenim bona posició, si excloem Reus, en població amb estudis universitaris, per tant, una població ben formada. També en persones ocupades que treballen a menys de 30 minuts del municipi, aquí entra una component ja social, de qualitat de vida, gent que treballa a prop i, per tant, no s'ha de desplaçar gaire per anar a treballar i per anar a la feina cada dia. I també en atur registrat de molt llarga durada, que ocupa la 7a posició. En baixa posició, en canvi, tenim els llocs de treball localitzats. Evidentment, aquesta dada ve sesgada perquè tenim la capital fora de l'àmbit d'anàlisi. Molta gent d'aquests municipis, d'aquests 27 municipis, van a treballar a la capital. I també trobem que hi ha bastanta població amb baixa cobertura d'internet i altres prestacions. M'ha fet gràcia la consellera, la Bea, justament havent-se de desplaçar a última hora per aquest tema. Aquí ve reforçat amb les dades. Si passem ja a l'impacte Covid, clar, això es va fer l'anàlisi a l'últim trimestre del 2020. Es van registrar quasi 2.500 ERTO que van afectar 13.000 persones al Baix Camp. L'elevat pes del turisme i el comerç ens ha afectat molt i ens ha fet especialment vulnerables, com ha dit també la Berta. El sector de l'hostaleria, el sector del turisme porta mesos tancats i és el sector que ha patit més. Som la 13a comarca en destrucció de centres de treball. Se'n van destruir 440 respecte al tercer trimestre del 2019.
però també algunes dades de continuïtat. El treball autònom tendeix a reduir-se des del 2017, com dèiem, aquesta dinàmica regressiva que no s'inicia amb la Covid, sinó que ja ve d'abans. La pèrdua de llocs de treball, les més destacades s'han produït a Cambrils, la Selva del Camp i Mont-roig, amb 1.522 llocs de treball menys. En canvi, alguns brots, durant aquest període, març-setembre 2020, hi va haver creació de llocs de treball en alguns municipis, més minsa, evidentment, però a Riudoms, a Vandellòs i Hospitalet de l'Infant i a Botarell, per exemple. En els 27 municipis, sempre estic fent una mica la contraposició o la comparativa, perquè, evidentment, el treball va sobre els 27 municipis. També hi ha aquesta important vulnerabilitat, aquest pes del turisme i el comerç. A la banda dreta veieu els llocs de treball per seccions d'activitat, on l'hostaleria és el primer, el comerç. Clar, amb aquesta estructura productiva, la Covid ens ha fet estralls i, evidentment, s'han perdut molts llocs de treball durant aquest període. Apuntar, també en el format ràpid d'anàlisi o d'exposició de grans dades, l'enquesta a les empreses, no us mostraré, evidentment, tots els resultats. Només dir-vos que vam tenir 283 respostes. La majoria eren autònoms i també societats limitades i les respostes majoritàries van procedir de Vandellòs i Hospitalet de l'Infant, de Riudoms i de Cambrils. Vam fer una gran bateria de preguntes, Res, us mostro una mica perquè vegeu l'exemple de gràfics que hem treballat, però l'evolució de facturació s'ha ofert a l'empresa durant l'any 2020. Alguns ens parlaven en aquell moment ja d'una davallada que arribava a ser el 31%, que és la resposta majoritària, d'un 25 i 50% de la facturació. Això a nivell general d'aquesta enquesta. I també els preguntàvem, per exemple, que ens valoressin quines mesures, ens valoressin les mesures que s'han aplicat per reduir l'impacte de la Covid, com les veien, si les valoraven bé, malament. Les pitjor valorades, l'excepció, el fraccionament d'impostos, tributs i taxes, segurament també perquè en molts dels casos no els hi van arribar aquest tipus de mesures. I les més ben valorades, que evidentment la bona valoració és molt minsa, però en aquest cas la més ben valorada dels ajuts que s'estaven aplicant eren els ajuts per l'estímul a la demanda i al consum, tot el tema d'estimular la compra local, etc. Us volia fer també 5 cèntims del que hem treballat amb els agents i us passaré ara 4 diapositives de la realitat segons els agents. Les idees clau, no potser les més importants, perquè no ens hi caben totes recollides, però algunes, perquè tingueu una mica la visió del que hem parlat amb els diferents grups de treball. El turisme, evidentment, aquesta dicotomia comarcal que afecta també l'impacte que han tingut la Covid a la comarca, el major impacte en municipis de costa, com ha dit la senyora Berta, però també notable en l'interior, el que passa que s'ha alleugerat per l'augment del turisme de proximitat. La necessitat o la conveniència d'una adaptació constant en moments d'incertesa que els ha fet patir i els està fent patir encara. Es volia també demostrar que quedés clar que el sector garanteix un servei i una experiència segures i que la promoció comarcal anés en aquest sentit també. El sector s'ha mobilitzat i alhora reclama contacte més proper amb l'administració per definir, per promoció, per comunicació. És un dels temes que es treballa molt en el pla d'acció, la governança, l'unir esforços, la complementarietat de mesures. Que cal intensificar la promoció i captació de visitants, és evident, però també que cal reorientar el model turístic cap a un turisme de major valor afegit i treballar intensament en la complementarietat costa-interior. També ha sortit bastant a debat el tema de la massificació en zones d'interès natural. Com s'ha apuntat també en la introducció, hem redescobert comarca, però alhora aquest redescobriment ens ha fet que en alguns punts estiguin més massificats del que convindria i del que el sistema està capacitat per acollir. Es proposa acció a nivell de comarca en base a incorporar identitat comarcal, la cultura, paisatge, patrimoni, reforçar tot això. Això apareix després en l'estratègia. Millorar l'eficiència dels serveis públics, facilitar la incorporació de noves tecnologies, la digitalització, que també apareix, evidentment, transversalment a totes les taules de treball, i potenciar la gastronomia local. A nivell de comerç,
destacar la importància del comerç en el teixit econòmic dels municipis, sobretot en els grans, però també en els petits. Un poble sense comerç passa a perdre un actiu important i això es destaca sempre en els grups de treball. Tot i amb això hi ha hagut una disparitat, evidentment, en l'afectació. Hi va haver comerç local que va augmentar vendes durant el confinament, tothom havia de comprar al propi municipi. En canvi, en municipis turístics l'impacte ha estat devastador i hi ha hagut una baixada d'activitat tremenda. Tot i amb això, el comerç s'ha hagut d'adaptar, s'ha adaptat a oferir nous serveis, comandes telefòniques, repartiment a domicili. També ha passat una cosa, que conforme la normalitat ens ha vingut a poc a poc a tots al damunt, doncs hi ha serveis que s'han anat perdent pel camí. Hi ha hagut un augment de compres en línia, que ja s'intuïa, evidentment, i que molts municipis han activat campanyes de dinamització comercial, campanyes o plans d'estímul del consum, plans de promoció, però sempre amb aquesta visió municipal, que justament el pla que volia era travessar. La digitalització necessària, però que s'han de fer formacions adaptades al sector. Ja tenim agents i molts presents aquí a la reunió que aposten per aquest format, formacions ràpides, pensades en els comerços. Hem de mirar en clau comerç. I que les associacions poden i han d'estar més unides per retroalimentar-se. Moltes associacions no s'acabaven de conèixer i aquests espais d'interlocució han estat molt valuosos i s'han valorat molt bé i crec que és important seguir-los oferint. Tot i amb això, el sector està experimentant una crisi estructural i es detecta una manca de relleu generacional en molts dels comerços. Això ja, evidentment, aquí a nivell fins i tot general. El sector agroalimentari, a l'inici de la pandèmia, un augment de demanda d'aliments i vendes, per tant, va començar amb aquest augment de demanda, però, evidentment, el tancament del canal Horeca, el sector terciari, ha afectat greument el sector i les vendes s'han hagut de substituir per vendes al canal d'alimentació, que en molts casos són a preus més reduïts. Tot i amb això, es constata un augment del consum de proximitat i de la venda directa. Hi ha una nova sensibilitat per consumir local, per consumir proximitat, per cuidar-nos, per ser proactius en tots aquests temes, però alhora el Baix Camp, evidentment, té una disminució del cens agrari. Molts pagesos es jubilaran en 10 anys sense relleu generacional i això és preocupant. Necessitem valoritzar producte local. És necessari que la restauració consumeixi i faci bandera dels productes que tenim, que són molt notables, però es detecten també mancances en les eines comercials, digitals, de suport a la comercialització dels productors. Amb tot, és necessari sensibilitzar aquesta societat, la societat, en el consum conscient, en el consum de proximitat i, finalment, ha aparegut també en aquesta taula de treball la repoblació dels pobles, que és necessària, vincular-ho o no al sector agroalimentari, però que hem de possibilitar que la gent recuperi o torni als municipis que estan perdent població. A nivell de formació, ocupació, etc., s'ha fet, des de les entitats que treballen en aquests temes, s'ha fet aquest acompanyament intens a les persones usuaris, s'ha fet major contacte amb empreses per conèixer necessitats. Per tant, trobem un teixit de suport a l'ocupació potent, que ha treballat fort, però, clar, s'ha hagut d'oferir també aquest suport a la petita empresa per adaptar-se i créixer al voltant de la tecnologia. Ens hem hagut de posar tots les piles i treballar a cuitacorrents i de manera molt a contrarrellotge en adaptar-nos. Es detecta també la necessitat d'apostar per nous filons, que en alguns casos, alguns municipis ja estan treballant, en el cas de Vandellòs, Mont-roig, Cambrils, estan ja noves mirades, també en l'àmbit del turisme de natura, de muntanya, també n'hi ha i també es poden treballar. Tot i amb això, a nivell tecnològic, es detecta manca de persones formades i des de, per exemple, el clúster TIC ens deien que s'està contractant força a l'estranger. Doncs aquí també podem apostar per nous filons. La necessitat de reforçar el treball en xarxa i en visió estratègica de territori, també de cara a la captació de nous fons que ens vindran i que potser no hi ha aquest treball prou en xarxa i amb aquesta visió, sobretot per tenir projectes preparats per quan vinguin nous fons. La importància de l'acompanyament en l'autoocupació, els joves amb necessitat de més orientació formativa i professional i la necessitat de fer canvis en aquest model productiu per la generació de llocs de treball de qualitat i contractació digna. Finalment, l'esforç per tendir a reduir la bretxa salarial entre gèneres i la fragilitat manifesta de l'economia social i solidària són projectes normalment petits i que s'ha hagut d'estar molt a sobre
per oferir-los suport en aquest sentit. Finalment, estructura productiva i model de territori, destacar la bona localització i connexions de la comarca, tot i que hi ha diferències internes, allò que hem dit abans, aquesta dualitat interna de la comarca, que s'ha de procurar fer nous esforços o augmentar els esforços per l'atracció d'inversions i empreses al territori, diversificar l'economia i treballar coordinadament a nivell de model de territori. Treballar també per un nou model industrial. S'ha posat de manifest que no s'aposta per la creació de nous polígons, sinó en dinamitzar i aprofitar els existents. Vincular-ho també a una aposta per la tecnologia i el 5G i per una transició energètica i ecològica, finalment, per potenciar l'economia circular, en el qual ja tenim alguns exemples destacats. Es destaca també que la pandèmia, amb això de positiu que també comentava la Berta, de noves mirades, hi ha una nova mirada envers el món rural, que molta gent ha redescobert el món rural i fins i tot hi ha hagut altes en censos, en padrons de nous habitants en municipis petits de la comarca. Tot i amb això, la connectivitat com a clau de futur del territori i que és, evidentment, un dels factors determinants per l'atracció de població i talent als municipis d'interior. Us passo a... No sé ni com vaig de temps. Us passo a descriure una mica els eixos estratègics que hem treballat. En base a tota aquesta diagnosi, aquesta anàlisi que hem fet de tots aquests sectors, aquesta mirada que hem fet molt transversal, s'han definit 6 eixos estratègics on el Baix Camp, ja ho veureu, té molta presència. La presència en la pròpia marca, en el propi nom dels eixos, perquè hem cregut que hi ha un sentiment de comarca que s'ha de reforçar, que hi ha un sentiment identitari que ens ha de diferenciar també i, per tant, apareix fins i tot en el naming de tots els eixos de treball del pla. Us els passo a enumerar. El primer és el Som Baix Camp, és el reforç de la identitat i la imatge de comarca basada en els seus valors i singularitat que permeti un millor posicionament del territori, un increment del sentiment de pertinença de la ciutadania i una major cohesió entre municipis. Són 3 accions que moltes es faran internament des del propi equip tècnic del pla, però per reforçar i tenir eines per reforçar aquesta identitat. El segon és el RIAC Baix Camp, l'impuls de mesures transversals especialment conceptualitzades per donar suport i reactivar la capacitat productiva del teixit empresarial de la comarca i per ajudar-les a combatre la crisi Covid-19. Són mesures que segurament, si no hi hagués hagut el Covid, no s'haguessin impulsat, però que la presència de la pandèmia ens ha fet activar. L'eix Motors Baix Camp. Aquí estaríem parlant de suport als principals sectors econòmics de la comarca, el turisme, el comerç, agroalimentari, en la millora de la seva competitivitat, de la seva capacitat d'adaptació i de preveure aquests escenaris de present i de futur. El quart eix és el Next Baix Camp. Preveu l'acceleració de la transició del Baix Camp cap a un model econòmic més resilient, basat en la innovació, la tecnologia i que permeti també una major diversificació de la seva estructura productiva. Accions en clau més de visió de futur. El cinquè dels eixos és el Verd Baix Camp, el foment de la cultura del respecte, la conservació i la valorització del territori i el paisatge, per tal de preservar-ne els seus valors i garantir la seva sostenibilitat i qualitat. Molt lligat també amb aquesta nova mirada cap al redescobrir, cap a una nova mobilitat també, més en sintonia a una mobilitat lenta, etc. I la xarxa Baix Camp, finalment, també són poques accions aquestes, però que són les que en realitat també trenen moltes de les altres. La promoció de la concertació i la cooperació entre agents de la comarca en estratègies territorials per a la millora de l'ocupabilitat i la inserció laboral de les persones i en el foment del desenvolupament socioeconòmic. A partir d'aquests eixos és on hem anat generant i hem anat estructurant les accions del pla, que com ara us intentaré fer un breu resum. Consta de 56 mesures, 3 del primer dels eixos, 8 del RIAC, 20 del motor Baix Camp, és l'eix amb més mesures, més especialitzades o centrades en els sectors productius predominants, el Next Baix Camp amb 10, igual que el Verd, i el Xarxa Baix Camp amb 5 mesures. Dir-vos que en totes les mesures hem tingut la mirada sempre de complir o de donar cobertura als objectius de desenvolupament sostenible i aquí us faig un petit gràfic on quantes mesures no fan referència específica
a cada un dels objectius de desenvolupament sostenible. En cada una de les fitxes que presentem en el pla assenyala quin dels objectius o quins objectius pot donar sortida, pot donar cabuda a aquella mesura en concret, 39 de les quals tenen referència clara amb el treball decent i el creixement econòmic, 30 en ciutats i comunitats sostenibles i 30 en aquest objectiu molt transversal d'aliança per assolir objectius. A nivell de pressupost, el total de pressupost del pla és de 876.000 euros, on l'eix Motors Baixcamp és l'eix amb més pressupost, té 277.700 euros, seguit del React Baixcamp amb 251.500, el Next 183.300, el Verd Baixcamp 159.500 i ja més residualment són el Som i el Xarxa, que no és que tenen menys mesures, però a més aquest pressupost és en força de treball. Vull dir, hi ha moltes mesures que s'implementaran pel propi equip tècnic del pla, de les persones contractades pel pla, i per tant no s'imputen com a pressupost en el pla. A nivell de priorització, hem fet un sistema de priorització tenint en compte l'abast de les mesures, l'impacte, l'esforç també per implementar-les i hem acabat veient, hem fet aquesta estructura amb 24 mesures de prioritat alta, 18 mitja i 14 baixa. Tots aquests continguts els tindreu en el pla, evidentment molt més detallats, i us passo a definir o a sintetitzar una mica les mesures que integrem en cada un dels eixos. En el primer dels eixos, el Som Baixcamp, amb aquest pressupost reduït, però perquè moltes de les tasques són internes que farà el propi equip tècnic del pla. És la reactivació de la marca Som Baixcamp com a marca de territori, de les accions de reactivació. És una marca que ja es disposava al Consell, però més per un tema d'entitats, per un tema associatiu. La idea és que Som Baixcamp sigui també una marca com de territori, reimpulsar aquest web existent i donar-li aquesta estructura per promocionar també el pla de reactivació i totes les mesures vinculades i creació de xarxa social Som Baixcamp. Amb aquesta identitat de posicionament, de sentiment de pertinença i de major cohesió en el marc de totes les mesures plantejades. L'eix React Baixcamp té 251.500 euros de pressupost. Es contempla aquesta creació d'atenció a l'empresa per la reactivació econòmica formada tant per tècnics que ja formen part del pla de reactivació. Es planteja fins i tot l'opció, si es dona, de contractar noves persones. També es planteja la creació d'una guia online d'empreses i persones autònomes del Baixcamp. Es crearan programes d'acompanyament a la digitalització per microempreses o persones treballadores autònomes, webinars i jornades de bones pràctiques per a la transformació i adaptació a la digitalització, un impuls decidit a nous plans d'ocupació, sobretot destinats a col·lectius que hagin patit més l'impacte de la Covid-19. Aquesta és una mesura amb força pressupost també. La incorporació de clàusules quilòmetre zero en licitacions del Consell Comarcal i totes les entitats vinculants, justament per facilitar que les empreses locals puguin optar a aquestes licitacions, puguin optar i estiguin més ben valorades, evidentment, en aquestes licitacions. Impulsar i conceptualitzar també una estratègia per l'ocupació i dinamització de locals buits. És una mesura complexa, ho sabem, però no la volem deixar de recollir, perquè és una dinàmica que passa en molts nuclis antics de municipis i generar un programa comarcal d'estímul d'ocupació de locals buits crec que és una mesura que hem d'afrontar. També la detecció de necessitats d'empreses en formacions adequades a les seves necessitats. A nivell de Motors Baixcamp es crearà un mercat de pagès, ja s'està treballant en ell, amb productors de proximitat, localitzat físicament als municipis, en aquest cas Cambrils, per exemple. També es crearà un marketplace de productes agroalimentaris de la comarca i es donarà suport a aquests productors en l'ús i gestió del marketplace, perquè evidentment som coneixedors que a vegades l'eina no fa que després es generin els moviments o les oportunitats. Les oportunitats sí, però que a vegades no s'aprofiten. I tant és important generar l'eina com donar després suport en la gestió i l'ús de l'eina. També es planteja conceptualitzar un projecte pilot de distribució agrupada vinculat amb aquest marketplace. Es continuarà promocionant i donant suport als productors agroalimentaris del Baixcamp. Aquí ja s'han iniciat alguns dels treballs vinculats a gent del camp, a reportatges de valorització del producte de proximitat.
es farà un programa de foment de la venda directa i proximitat a través de grups de consum, que és una nova fórmula que s'està implantant, que s'està desenvolupant, en alguns casos porta molt de bagatge, però que s'està redescobrint aquesta fórmula de contacte directe productor i consumidor. La sensibilització i estímul del consum conscient i proximitat entre infants i joves, aquí entrem en un programa també vinculant escoles per sensibilització del producte local. Es faran jornades i un recull de bones pràctiques, també en funció de com vagi la presencialitat, si es pot fer online, si millor fer-ho presencialment, de bones pràctiques en comercialització i valorització del producte agrari, també networking de productors locals i establiments compromesos amb el producte de proximitat, perquè a vegades ens hem trobat que hi ha productors o hi ha restaurants que no acaben de conèixer el producte local o no tenen l'oportunitat de saber les característiques o no se'ls ha donat l'oportunitat de confluir en un moment, un lloc i parlar, i es generarà aquest networking entre productors i establiments. Es treballarà per la creació de la ruta gastronòmica del Baix Camp, que és una idea que porta temps i que s'està treballant també, i es donarà sortida amb aquesta ruta gastronòmica. Es farà assessorament al sector agroalimentari en l'obertura al públic turístic, perquè, evidentment, com hem dit, estem redescobrint l'interior i el sector agroalimentari no és tan fàcil, això d'obrir-se al públic turístic, no és obrir portes i ja està, s'han de generar uns condicionants, s'han d'oferir uns serveis i s'ha d'assessorar aquest sector per donar un servei de garanties a nivell turístic. Molts ja ho estan fent, evidentment, però això s'intensificarà. S'intensificarà també la promoció de la marca Muntanyes Costa Daurada, que és la que té competència al Consell. S'intensificarà el suport a empreses i emprenedors del sector turístic, també els petits municipis en la dinamització i promoció turística. S'actualitzaran i es crearan nous productes vinculats a Muntanyes Costa Daurada. Una de les mesures també molt importants, l'impuls d'un pacte per la indústria del Baix Camp. Creiem que és un pas important, aquesta mirada conjunta a nivell industrial cap a un nou model i almenys posar les bases d'un pacte, d'una assignatura que ens permeti a tots com a col·lectiu avançar cap a un nou model. Per aprofitar també els polígons actuals, l'espai de la comarca, generació de documents, en aquest cas un dossier promocional, podria ser online també, per donar visibilitat a les oportunitats generades o que es generen pel fet de disposar de tant de sòl. La creació d'una targeta de descomptes per afavorir el consum i proximitat al petit comerç del Baix Camp. A nivell transversal, aquí traspassaríem la mirada municipal, que evidentment els ajuntaments ens han ensenyat i ens han dit, que tots, evidentment, defensem el municipi, però poder articular una targeta unint també descomptes culturals, etc., amb mirada Baix Camp. Finalment, organitzar espais de networking, creiem que, com també s'ha dit a la introducció, aquesta necessitat de fer xarxa s'ha reforçat, de treballar com a col·lectivitat, i aquests espais de networking emprenedor en format mastermind crec que són una bona eina per desenvolupar, sobretot els emprenedors que, com hem dit, tenim baixos rànquings en aquesta línia. A nivell d'annex Baix Camp, el coworking apareix, tenim espais de coworking al territori i es genera una acció, una mesura de suport a la dinamització i a la vertebració de xarxa entre els coworkings existents, també donar eines per a una millor dinamització. S'impulsarà la creació d'un laboratori d'innovació social digital per repensar el contacte també directe entre vessant social, vessant digital, com això ens afecta com a ciutadania. Es treballarà amb col·lectius i amb entitats del territori que treballen amb l'economia solidària per vertebrar nous eixos i col·laboracions i donar suport a aquest perfil d'iniciatives. S'organitzarà un webinar sobre tendències del mercat de treball i ocupacions de futur, també per anar incitant i donar a conèixer aquestes oportunitats en els més joves i veure que hi ha opcions més enllà del que coneixem. L'impuls de l'Open Data en municipis de menys de 5.000 habitants, sobretot perquè s'obrin, i donar a conèixer oportunitats vinculades a l'existència d'aquestes dades públiques. La creació d'una xarxa d'espais per a la prestació de serveis personals itinerants. Evidentment, hi ha molts municipis que no tenen opció a disposar de fisioterapeutes, etc., perquè no hi ha espais, perquè ningú obrirà un gabinet o una consulta en alguns dels municipis, poder disposar d'espais adequats per diferents perfils professionals perquè siguin els professionals els que es desplacin i oferir aquests serveis als municipis, creiem que és un objectiu que toca també la vessant social i la vessant de repoblament, per tant creiem que és interessant.
identificar i conceptualitzar nous projectes amb visió estratègica i cercar finançament. Això es treballarà també a nivell tècnic intern molt per disposar de projectes preparats per quan arribin nous fons. S'articularà un suport itinerant per digitalitzar la ciutadania, no només les empreses que hem treballat abans, sinó també la ciutadania. Es treballarà en el desplegament de la fibra òptica en petits municipis, sobretot a través de la central de compres del Consell Comarcal i veure quines opcions hi ha. I el projecte Castillejos, que finalment sembla que es desencalla, i l'hem plantejat com a centre d'innovació territorial vinculat a molts eixos territorials d'ocupació, de gestió forestal, etc. Albert Baixcamp, vaig acabant, Albert Baixcamp, vinculat a la cultura del paisatge, seguirà fomentant la xarxa de camins, el seu manteniment i la promoció del senderisme per redescobrir, però redescobrir de manera, diguéssim, adequada o ordenada el territori. També es planteja un projecte comarcal de regulació d'aquests fluxos i accessos al medi natural. Van molt lligats aquestes dues mesures. I estructuració d'una xarxa de mobilitat lenta a la comarca, com poder redescobrir la comarca en bicicleta, amb altres maneres, d'altres maneres. La promoció de l'adhesió del Consell a la xarxa de ciutats i pobles cap a la sostenibilitat. També es planteja un pla pilot per l'impuls de l'economia circular. En algun municipi rural, si pot ser, en algun polígon, no volem fer o no es planteja, almenys en aquest cas de reactivació, un projecte de comarca, sinó partir de projectes pilot i que puguin ser exemplificadors. Una organització d'una jornada també de bones pràctiques d'economia circular. La integració del Consell i seguir donant, diguéssim, donar vertebració a aquesta xarxa, a aquesta comunitat energètica promoguda per la cambra en el desplegament de renovables. Impulsar el procés d'elaboració de la Carta del Paisatge del Baixcamp com una opció, una eina, un instrument que pot possibilitar aquesta millora transversal d'aquesta mirada cap al paisatge. Seguir insistint en la declaració i en el suport al Parc Natural de les Muntanyes de Prades i, finalment, un impuls al take-away sostenible al Baixcamp. Doncs, molts restaurants s'han posat molt les piles en oferir producte a domicili o almenys per emportar i poder tenir aquesta mirada de sostenibilitat també en els productes de packaging que s'ofereixen amb el propi producte. Finalment, a nivell de concertació, de xarxa Baixcamp, el reforç del paper del Consell en l'estratègia territorial de concertació i formació de l'ocupació, un major impuls o coordinació de l'oferta formativa i de suport a l'ocupació, aquesta mirada en clau comarca, tornem a repetir-ho, en clau, en aquest cas, 27 municipis, però a treballar molt internament també una major vertebració de les estructures, de millor coordinació, de poder treballar plegats en dissenyar, des del moment del disseny de la formació fins a la captació, etc. Estructuració de nous espais de debat i interlocució amb els principals sectors econòmics. Què volem dir en això? Doncs que, evidentment, les sessions de treball que s'han fet en el marc del pla, tots, sense cap excepció, ens han comunicat que estaria molt bé repetir aquestes trobades, de tornar a generar dinàmiques de debat, d'interlocució a nivell comerç, a nivell turisme, en alguns casos es podrien ajuntar, etc. No es vol deixar. La idea de l'equip tècnic és centrar els esforços en repetir aquestes trobades i aquest contacte directe que molts reclamaven amb l'administració de fer-lo més evident. Evidentment, el Consell Comarcal ja té una taula de turisme que seguirà impulsant, però també s'obre a diferents sectors econòmics de la comarca. Finalment, a nivell de repoblament, donar suport a un projecte que ja existent, que s'impulsa en el marc dels projectes líder, de les antenes d'acollida del projecte Viure Rural i de vertebració d'una xarxa de serveis i d'informació per l'acollida de noves persones que venen a viure als municipis rurals, en aquest cas del Baixcamp. Per part meva, fins aquí. Moltíssimes gràcies per l'atenció. Qualsevol dubte estic a la vostra disposició. Jaume, moltes gràcies. Moltes gràcies. És que estava apuntant, m'he apuntat un parell de coses per aquesta completa exposició i per la feina feta. Has fet una exposició molt clara del Pla de Reactivació Socioeconòmic del Baixcamp i us vull donar l'enhorabona a tots els que heu
haver fet aquest treball, vull dir, i la feinada que hi ha fet a les reunions i la implicació de tots els que formeu aquest equip. Vull dir que només us puc donar l'enhorabona a tots i les gràcies, no cal dir. I ara, com a Consell Comarcal, el que ens pertoca és el repte d'iniciar el treball d'implementació d'aquest pla. És evident que s'ha fet un treball ampli que ha volgut anar més enllà d'un conjunt d'accions reactives de la situació actual. Hem volgut i volem aprofitar la situació per generar noves sinergies i noves complicitats amb els municipis i amb els sectors econòmics de la nostra comarca i potenciar una xarxa de treball que ens permeti afrontar conjuntament algunes de les línies que veiem com a cabdals per transformar la nostra economia i per millorar l'ocupació i l'ocupabilitat de les persones. Aquest pla de reactivació va més enllà de la subvenció atorgada pel SOC. És una oportunitat i, com tal, l'hem de considerar. Volem que sigui una finestra oberta a noves possibilitats i a noves oportunitats compartides, perquè, com hem vist, compartim moltes problemàtiques i una visió de les solucions que poden ser més beneficioses per al conjunt del territori. Tenim molta feina a fer i molt camp per córrer. I aquest pla de reactivació ha de ser el punt de partida. Us demanem a totes les persones, a totes les entitats que esteu connectades, que esteu connectats, que ens acompanyeu en aquest procés, que anem junts i que treballem junts per reactivar el Baix Camp amb el seu conjunt. Moltes gràcies a tots, a l'equip tècnic, als alcaldes, a les empreses, a tothom que ens ha ajudat a poder fer i avui poder posar aquest treball de tants dies i setmanes. I jo crec que, si ningú vol dir res, donaríem aquí ja per acabada aquesta presentació. No sé si el president vol dir res més o algú volgués dir alguna cosa, però crec que... Que no veig totes les pantalles, no sé si algú volgués fer algun comentari o alguna cosa. Bueno, doncs... Sí, hola, bon dia. Hola, Mònica. És que no veig les pantalles. Bon dia. Sí, no, aprofitant, moltes gràcies per tota la informació, ho agraïm moltíssim. A més, he vist ara en el xat que ens facilitareu aquesta presentació, per tant, ens la mirarem molt en detall. Més que res, el fet d'aprofitant que l'equip de treball que ha fet aquest document i tal està ara disponible, aprofitar aquesta ocasió, perquè després, quan ens ho mirem més profundament, segur que apareixeran més preguntes i més dubtes al respecte, però aprofitant que ell està aquí, més que res perquè des de l'inici del document he vist que va tot una mica com encaminat, sense el com, potser directament encaminat, que suposo que aquest és l'enfoc que es va demanar des del Consell Comarcal. Va encaminat cap al turisme i la restauració. Perquè, clar, si partim de la base que en el diagnòstic el que s'ha fet és valorar pel volum econòmic als sectors, doncs, clar, lògicament hem descartat de l'equació els factors com, per exemple, l'agricultura, la ramaderia i el treball de la terra, en realitat, d'aquesta analítica final que ens ha anat reconduint una mica directament cap a tots els espais turístics i de restauració i no pas cap a aquests altres sectors. O sigui, penso que s'ha enfocat cap aquí, suposo que perquè hi havia aquesta intencionalitat o perquè és el sector que hi ha més volum econòmic, però crec que això desvirtua una mica el fet que s'ha valorat el model que hem tingut fins ara, o sigui, pre-Covid, però potser no s'ha valorat el que volem d'aquí en endavant. O sigui, què és el que realment és fonamental en el territori, que en el nostre cas com a CUP valorem fonamental l'agricultura i el treball de la terra, no s'ha valorat com un factor estratègic a potenciar en aquest estudi i voldria l'opinió dels tècnics que ho han dut a terme, a veure si
per quin motiu no s'ha fet aquest estudi cap al que volem i no cap al que tenim, que com veiem en temporada de Covid no ens ha funcionat. Volia veure si ens podia fer aquesta valoració, que potser és més política, ja entenc jo, que no tècnica, però sí que hi veig aquest desviament cap a lo anterior i no cap a alguna cosa nou que ens pugui aportar potser una altra forma de reconduir aquesta economia. Molt bé, moltes gràcies. Contestar-te ràpidament i compartint una altra vegada la pantalla, perquè en els motors Basecamp justament és el sector agroalimentari un dels que més pes tenen i fins i tot és un dels que més mesures, potser no m'he explicat bé segurament, però de les mesures principals de l'eix motors Basecamp, que com veuràs a l'esquerra, els principals sectors econòmics és turisme, comerç, sector agroalimentari, que tot i tenir una incidència en el valor afegit brut de comarca és més minoritari, té una presència social, com dius tu també, i de territori que hem de conservar i preservar. M'atreviria a dir que 8 o 10 de les mesures del pla fan referència a aquest sector agroalimentari que deies que no tenia tanta presència. Discrepo profundament en això que dius, des del màxim respecte, però com veuràs, de la mesura 12 a la 21 fan referència al producte agroalimentari, a la promoció del producte local, en la creació d'un mercat de pagès, en la creació d'un marketplace de productes agroalimentaris per possibilitar també la digitalització i l'oferta al públic de manera digital i a través d'un clic de tota una oferta que potser a dia d'avui encara està una mica oculta, no? Donar suport a aquests productors, facilitar-los una distribució agrupada a domicili, perquè sabem que és complicat i vinculat amb aquest marketplace i també vinculat al mercat de pagès. Es fan reportatges, es preveuen també reportatges i iniciatives de valorització de tota aquesta producció agroalimentària. Es fa aquest nexe d'unió amb grups de consum, sensibilitza la població jove en el consum conscient i de proximitat. Es faran reculls de bones pràctiques i jornades de valorització del producte. També un networking per estimular el canal Horeca i aquest contacte directe entre productors locals i establiments del territori compromesos i estimular aquest compromís justament amb el producte de proximitat. I finalment també la ruta gastronòmica del Basecamp, on no només integra restaurants, la ruta gastronòmica integra productores, gent que està al territori treballant i cuidant el territori. Per tant, crec que està molt ben representat aquest sector agroalimentari en el recull de mesures del pla i, per tant, t'ho explico perquè potser no m'he explicat prou bé. No, t'ho agraeixo. Sí, moltes gràcies. Gràcies, Mònica, perquè hem de marxar. També discrepo una mica amb això que dius i crec que, com hem dit, que passaríem tota la documentació, la podrem mirar més detalladament. Els nostres tècnics estan a la vostra disposició. Si algú els hi vol enviar per correu alguna pregunta o qualsevol cosa, doncs ens respondran a tots. Moltes gràcies a tots, repeteixo, gràcies a tot l'equip per tota la feina, Jaume, a tots i anem reactivant el Basecamp, que és el que ens toca ara. Que vagi bé i moltes gràcies a tots. Bon dia. Adéu-siau. Gràcies. Adéu, gràcies. Adéu, bon dia. Gràcies. Bon dia a tothom. Bon dia. Bon dia. Adéu, bon dia, gràcies a tothom. Res més. Bon dia. La part comercial i prou, no la part de producció. Sols la part comercial. Això no és potenciar. Cristina, hola, soc la Karen. Cristina. Jo no les escolto. Me sentiu? No, que diu que no hi ha part dels productors, però clar, sí que està la part dels productors, els punts que ha mencionat. Però bueno, ja se lo llegirà bé, amb deteniment. Sí que està allí. Bueno, ens veiem. Adéu, bona feina, adéu.
Hola. No? A mi sí, em sentiu o no? I com us sento jo, vosaltres? Us he d'activar? Un moment, que això em complica. Espera, que tengo que fer fora a tothom. Espera, detener grabación.